nenes, què? Tela, la nom els veïns? Que fort aquest capítol que s'han muntat els paios, eh? Hòstia, que això va començar... Eh, que era com una broma i, i mira, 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 tu quina, quina cosa. Escolta'm, que els fitxin a algun de, al Buenafuente, algun d'aquests, el Netflix. És o no és? Escolta'm, que he vist mm, merdes més grosses, eh, a la tele. Bueno. Um, datos que volia comentar. Al final, el cantant d'òpera, que es veu que havia sortit de l'armari, el noi no ho semblava, però, bueno, el que passa és que està desaparegut per, per això dels filtres, que no ho he entès molt bé, eh, però resulta que hi havia uns filtres eh, d'Instagram que, que de cop i volta doncs, han desaparegut i, i, i els personatges han desaparegut amb ells. O sigui que que el, que el, cantant d'òpera que era, era gay, però, però ja, no, ja no és ni gay ni, ni res. Què més? Um... Desconfinament. Bueno, al final posa el des. Suposo que això continuarà. Esperem. Ara que ara ja estic ben enganxadet. Uh, què més? Ai, és que us vull dir moltes coses. M'estic veient els cabells. Mare de Déu, ho haig de demanar hora a la pelucaria, però ja on vaig amb això? Per favor. Mare de Déu. Bueno. Què tal? fase-ho aviam. Especialment els de Barcelona. Mm, com ho porteu, això? Perquè, escolta'm, eh, uh, jo, ara, més que mai, em quedo a casa. Ho tinc claríssim. Mare de Déu, ja es percep la vibració, hi ha una febre, hi ha una efervescència, estem tots com psicòpates de, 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 de bar, de Terrassa, que ja ho veig a venir, és que no em vegi de gust. Molts petons, eh, bueno, anem veient, aviam com, com evoluciona tot plegat. Adéu.